Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Una de les pitjors estimacions de les guies oficials, i la que més mal al fandom de la sèrie ha fet, són els 3 milions d'unitats estimats al Goku quan comença a lluitar contra el Freezer. Em creia que aquest era un error que introduïa l'anime, però editant la versió sense farciment del combat contra el Freezer m'he adonat que tot i que l'anime pinti l'atac del Kaito en una escena determinada, ho fa just després que el Kaito ens expliqui que el Goku ja l'està fent servir en una escena que és un calc d'una altra on no li havien vist cap aura. Crec que el que van voler fer és representar que el Son Goku en realitat havia estat fent servir la tècnica quan no li veiem l'aura. Per això cal que en una escena anterior no hi havia cap aura i ara li posen. Però entenc que pugui dur a la confusió i crec que el millor hagués sigut no dibuixar-la enlloc fins que el Goku activés l'atac del Kaito per 20 tal com fa al manga. A més, la representació que fa l'anime de l'ús de l'atac del Kaito és incorrecta, ja que allí el Goku l'activa i desactiva constantment, cosa que li seria absolutament impossible de fer en realitat. Si el Freezer al 50% ja és superior a l'atac del Kaito per 10, la diferència entre el Freezer al 50% i un Goku sense atac del Kaito seria tan exagerada que el Freezer el mataria sense voler per fluix que pegués. I el Goku, lògicament, no tindria temps a activar l'atac del Kaito, perquè no hi podria reaccionar, atès que els seus cops estaven pensats per superar en Goku amb l'atac del Kaito per 10 activat. En qualsevol cas, revisant l'anime crec que es pot afirmar que aquest error el van introduir les guies oficials i no els de la Toei, en realitat. Però centrem-nos en el manga, que al cap i a la fi és l'únic producte que ha sortit 100% de la mà i ment del nostre estimat difunt gran mestre absolut. El primer que cal tenir clar, abans i tot d'entrar a analitzar el combat entre el Goku i el Freezer, és saber qui és el Goku a aquestes alçades de la sèrie. Com ja he explicat en altres vídeos, el rol del Goku va variant al llarg de Bola de Drac. Comença sent un heroi de cor pur amb uns orígens misteriosos i una força sobrehumana que lluita pel bé. I passa a ser un Saiyà de classe baixa amb un domini de les arts marcials superiors que fa el bé de rebot però que prioritza les bones lluites per damunt de tot. Aquesta transició la tinc explicada en 2 vídeos des de 2 perspectives diferents, així que no m'hi entretindré. El que és important és que ens quedem amb el concepte de que el Goku ja no és aquella força imparable que era al principi de la sèrie, sinó algú que supera amb esforç i coneixement a guerrers superiors. Des de la introducció del Vegeta, el Saiyà més dotat per la lluita que s'havia vist mai fins llavors, que el Toriyama posa èmfasis precisament en això. Centrant-nos ja en la saga Namek, podem veure com el Toriyama segueix respectant aquesta narrativa. Comparem l'evolució del Goku i del Vegeta des que acaba el seu combat a la Terra i fins que el Goku arriba a Namek amb la nau espacial. Tots dos es recuperen de les ferides rebudes, per tant, tots dos reben un primer Zenkai Power. Després, el Vegeta va a Namek, destrossa el Kiwi i el Dodoria però rep una pallissa del Zarbon, cosa que en recuperar-se li brinda un segon Zenkai Power. I de moment quedem-nos aquí. Llavors ja venen les forces especials i arriba el Son Goku amb la nau. Per tant, en aquest punt, el Vegeta ha tingut 2 Zenkai Powers. Ara el Son Goku.
Només en Zenkai Powers, el Goku té el de l'hospital i 4 més durant l'entrenament que fa mentre viatja a Namek, és a dir, un total de 5. Però és que a part dels 5 Zenkais, ell entrena amb una gravetat de fins a 100 Gs. Namek té una gravetat equivalent a la de la Terra, tenint en compte com s'hi passeja a la Bulma, cosa que lògicament multiplicarà encara més el seu progrés. Aquí no estic comptant la recuperació de l'últim dia. El Goku, quan li queden 3 mongetes de les 7 amb què havia començat el viatge, fa un últim entrenament i es pren un descans per recuperar-se. Assumeixo que aquest últim entrenament no va incloure cap autolesió, ja que un es recupera de ferides mortals descansant una nit i fent una dutxeta. Quan arriba a Namek, el Goku supera el Vegeta en poder, cert, però a fe de Déu que ho ha hagut de suar de valent. Ara bé, el Vegeta en té prou amb un tercer Zenkai Power i una becaina de mitja horeta per tornar a superar el Goku clarament. Recordem que el Goku estava en 90.000 unitats quan arriba a Namek, clarament per sota del Capità Gineu. I no crec que el Capità Gineu pogués lluitar amb el Freezer en quarta forma per descompensat que aquest estés, mentre que el Vegeta sí que ho va poder fer, tot i que el Freezer seguia sent superior. Per tant, 3 Zenkais del Vegeta el deixen per sobre del Goku i els seus 5 Zenkais i tot l'entrenament a 100 gravetats. Tenint això en compte, i tot i que ja sapiguem que això dels Zenkais no és precisament una ciència exacta i que el Toriyama els aprofitava per dopar els Saiyans tant com li convenia, com a mínim sí que va tenir el detall de mostrar-nos la diferència entre un guerrer de classe baixa com el Goku i un de classe alta com el Vegeta. Des d'aquest punt i fins la lluita contra el Freezer, tant el Vegeta com el Goku tenen una activació del Zenkai Power més. El Goku quan es recupera de les ferides rebudes durant el canvi de cos del Capità Gineu i el Vegeta quan el Krillin li forada l'estómac i el Dende el cura. Per tant, el primer argument per demostrar que el Goku duia l'atac del Kaito activat és ja d'abans del combat contra el Freezer. Tenint en compte el desenvolupament d'ambdós personatges, el poder del Goku ha de ser forçosament inferior al del Vegeta, i si el supera és perquè ja tenia l'atac del Kaito activat. No seria coherent a nivell de personatge que un classe baixa com el Goku, que hem pogut veure a la pròpia saga de Namek, com segueix necessitant molt més esforç per seguir el ritme al Vegeta, de sobte, amb un Zenkai Power, passi de 90.000 unitats a més de 3 milions, mentre el Vegeta, de cop i volta, passi a tenir un Zenkai molt més moderat abans de lluitar amb el Freezer en la seva forma autèntica. El missatge que el mestre Toriyama ens ha estat presentant fins llavors, no només de sagues anteriors, també a Namek, quedaria totalment desfigurat si fem aquest salt de lògica que fan les guies oficials. De la mateixa manera, i ja que parlem del poder del Goku en estat base com a argument, sabem que a la saga Buu el Goku segueix estant per sota de les 500.000 unitats. M'anticipo una mica als esdeveniments. Aquesta escena tindrà un vídeo dedicat analitzant-la en profunditat, ja que la considero una de les més importants de la saga Buu i que em permetrà tocar un tema que tinc ganes de desenvolupar, i em trasllado a l'entrenament que veiem del Goku a l'altre món. Allà veiem com el Kaito del nord i el Kaito del sud fanfarronegen sobre els seus millors lluitadors, i per no ser menys, el Kaito incrementa el pes de les peses del Goku a 40 tonelades en total. Aquestes 40 tonelades ens permeten lligar amb el càlcul que el Toriyama va fer precisament per l'entrenament de 100 gravetats, o 100 Gs, que va portar el Goku a Namek. L'única altra ocasió on el Toriyama ha fet servir mètriques específiques per quantificar pesos durant els entrenaments, on el seu cos de 62 quilos passaria a pesar 6,2 tonelades. Si amb entre 80 i 90.000 unitats el Goku domina les 100 Gs, que equivalen a 6,2 tonelades,
Però en canvi no pot amb un pes de 40 tonelades, amb prou feines es podia mantenir flotant. Queda clar que el seu poder no supera les 500.000 unitats, tampoc, cosa que té sentit, ja que el Goku arriba al límit físic del seu estat base ja al combat contra el Freezer, i per tant el seu poder ja no s'incrementa més des de llavors. Confirmat el poder del Goku en menys de 500.000, que havia de dur l'atac del Kaito activat ja des d'un bon començament, encara es fa més evident. Però, per si algú no es refia d'aquestes deduccions i creu que el tema de les tones i els Zenkais fou simple casualitat, centrem-nos en el combat del Freezer en si mateix. En temes de força, el Goku només aconsegueix sorprendre el Freezer en 2 ocasions. La primera, just quan arriba i fan el primer intercanvi. Aquell Freezer devia lluitar al mateix nivell amb què n'havia tingut prou per imposar-se al Vegeta. Estava al 25% de força, però no lluitava seriosament. I es veu clarament sorprès pel Goku que li connecta una puntada i atura els seus raigs de la mort amb la mà. El segon cop que el Freezer es veu sorprès és quan el Goku activa l'atac del Kaito per 20. Malgrat el Freezer encara sigui força superior a ell, l'increment sobtat l'agafa per sorpresa i li permet al Goku connectar un cop de puny a la cara de l'emperador. Entre aquests 2 punts del combat, el Goku només aconsegueix sorprendre el Freezer amb astúcia o tècniques desesperades com la mossegada a la cua. També sabem que el Freezer no sap captar energies, i tot i que sí que pot rebaixar-se o augmentar-se el poder, degut a la seva manca absoluta d'entrenament, el control que té del seu ki és paupèrrim, a diferència del Goku que pot incrementar-lo en un instant. Per tant, i tenint tot això en compte, és impossible que el Goku activés l'atac del Kaito per 10 a mig combat, i més si el que s'insinua és que comença lluitant sense cap atac del Kaito i que de sobte multiplica el seu poder per 10. I és que agafant el manga i llegint el combat, en quin punt se suposa que l'activa el Goku, l'atac del Kaito per 10? Quan s'escapa de l'atac telequinètic del Freezer que el tenia immobilitzat? Just quan el Freezer empra el 50% del seu poder? O quan erròniament li pinten una aura d'atac del Kaito al manga a color? La pura realitat és que és impossible que l'activi en cap d'aquests punts. A Bola de Drac, cada cop que una tècnica s'executa, aquesta es menciona. I el Goku en cap moment diu Kaioken i ningú diu que l'hagi activat. De fet, només sabem que el Goku està fent servir l'atac del Kaito per 10 perquè el déu Kaito ens ho explica personalment. Si el déu Kaito no digués res, ni tan sols sabríem que el Goku en aquell moment l'estava fent servir l'atac del Kaito. Per tant, només hi ha un punt a la història on tingui sentit que el Goku activés l'atac del Kaito. I aquest és just després de sortir de la nau, però abans d'arribar a la zona on hi ha el Freezer i tota la resta. Fixem-nos en el tall deliberat en l'acció que fa el mestre Toriyama precisament per poder justificar aquesta activació. Veiem el Goku recuperat, que surt de la nau del Freezer disposat a anar a lluitar, però no hi va directament. Es queda al sostre de la nau acabant d'assimilar la situació i l'acció es torna a traslladar al Freezer, que acaba de torturar el Vegeta. Lògicament, aquesta escena es podria interpretar com la típica que s'intercala per donar-nos a entendre que el Goku s'ha d'afanyar, perquè el Freezer ja està a punt d'acabar la feina. Però realment té la doble finalitat de donar un forat al Toriyama per justificar la misteriosa activació de l'atac del Kaito, del Goku, que no veiem en cap moment, però que en canvi sabem que s'ha produït. Aquest tall ens permet imaginar que el Goku, en aquell moment, activa l'atac del Kaito abans d'anar a enfrontar-se amb el Freezer, conscient del poder immens d'aquest. No sap fins a quin punt arriba a ser de poderós,
però sí que es pot fer una idea del poder aproximat que té en aquells moments. Si el Goku s'hagués dirigit al combat contra el Freezer just després de sortir de la nau, la revelació del Kaito a mig combat de que el Goku ja està multiplicant per 10 el seu poder no funcionaria, precisament perquè no tindríem cap punt on tingués sentit que el Goku hagués pogut activar la tècnica. Però amb aquesta desconnexió intencionada, precisament al moment on el Goku està acabant d'assimilar tota la situació un cop ha quedat plenament recuperat, tenim l'única resposta correcta pel que fa al moment que el Goku hagi pogut fer. I finalment, però no menys important, el Toriyama mai no li dibuixa cap aura d'atac del Kaito al Goku mentre està emprant el per 10. Oblidem-nos de la vinyeta mal pintada del manga a color, on, per cert, també li foten aure de Kaioken al Freezer a la pàgina següent, i centrem-nos amb el manga original. No és ja que el Goku tingui uns ulls clarament de color negre, amb aure d'atac del Kaito els hauria de tenir blancs. És que aquesta aura desapareix tan bon punt acaba de volar. Per tant, és clarament una aura de vol i no una de Kaioken, i s'hauria d'haver pintat de color groc o blau com les altres aures de vol. Anem al punt on el Kaito ens diu que el Goku està fent servir l'atac del Kaito. Veieu aquest Goku? Algú em pot dir on té l'aura taronja? De fet, ni tan sols no en té cap d'aura. Podem entrar a discutir si el fet que l'atac del Kaito per 10 no tingui aura es pot justificar d'alguna manera o no. Personalment crec que sí, si tenim en compte que el Goku ja podia aguantar l'atac del Kaito per 10 quan arriba a Namek. Sabem que, a part d'un domini excels del Ki, l'atac del Kaito requereix d'un cos en gran forma física, també. Si el Goku ja dominava l'atac del Kaito per 10 al nivell del per 2 a la Terra just a l'arribar a Namek, després del Zenkai d'abans de lluitar amb el Freezer que li multiplica la força per més de 3, deixant-lo ja relativament a prop del seu límit físic en estat base, és evident que l'havia d'afectar moltíssim menys. Quan el Goku domina el superguerrer, veiem com l'aura li desapareix. Només li torna a aparèixer quan força els límits de la transformació. Per tant, tot i que al punt de la història on el Kaioken sense aura apareix no tinguem cap referència que el pugui justificar, com sempre el mestre Toriyama no perd ocasió i ho justifica retroactivament a la saga Cèl·lula quan ens mostra els superguerrers dominats sense aura en condicions normals. Si el superguerrer un cop dominat no tenia aura, l'atac del Kaito tampoc té per què tenir-ne al nivell de domini més alt. I compte, crec que el Toriyama l'hauria d'haver insinuat una mica més l'atac del Kaito per 10. Potser no dir-ho directament, però sí fer més evident el punt on el Goku podia haver activat. Per exemple, afegint un comentari críptic del Kaito on pogués dir: «Ostres, el Goku és sorprenent, però el Freezer és un monstre si ja l'ha forçat a fer això». Que interpretat en retrospectives pogués endevinar que es referia a l'atac del Kaito per 10. Com que després el Kaito afalagaria el Goku com a lluitador igualment i la resta de personatges sabem que no en són conscients que el Goku l'està fent servir, crec que seria una petita millora que es podria haver implementat per fer aquest punt un pèl menys críptic sense donar-ho mastegat. O no, perquè en el fons això seria rebaixar el nivell de l'obra, també es podria dir. La gràcia de l'estil del mestre Toriyama és precisament saber separar tan bé les diferents capes narratives de la seva obra. Bola de Drac havia de sobreviure als rànquings setmanals de la revista més competitiva del món pel que fa a mangues, i una bona manera de fer-ho és atreure públic nou constantment. Amb el seu estil narratiu complex en el fons però senzill en la superfície, aconseguia que el públic més jove no es sentís intimidat per diàlegs que potser no podia entendre, mentre que el públic més adult seguia tenint totes les pistes que el permeten anar per bon camí.
Si en alguna cosa era expert, el mestre Toriyama era en trobar aquest equilibri, que en algunes sagues feia decantar més cap a un costat i en altres cap a l'oposat, però mai sense oblidar l'altre bàndol. En aquest sentit, la saga de Namek la considero una de les més neutrals. Té moments clarament enfocats al públic més jove intercalats amb moments més complexos narrativament parlant. I si alguna qualitat té el combat contra el Freezer, us recomano l'anàlisi que en vaig fer al seu moment, de 2 parts, és l'habilitat amb la que el mestre Toriyama tracta els motius narratius de fons que defineixen aquella lluita. Que per sorprendre el lector hi deia un atac del Kaito per 10, que ja ens havia introduït abans, sense aura, ho puc veure, sobretot perquè després també fa el superguerrer sense aura com a símbol de transformació dominada. Que el mestre trenqués el seu estil narratiu impolut, sobretot quan es tracta de combats. Fora dels combats es permetia més llicències, però un cop comencen les hòsties és quan ja no és que compti cada línia de diàleg, sinó cada detall de cada dibuix, des de les aures que es dibuixen, com es dibuixen, les expressions facials, etc., amb una activació tramposa del Kaioken en pantalla però sense cap menció ni impacte en la lluita, i d'això sí que no en tenim absolutament cap exemple en tota la sèrie. Ho sento, però no m'ho empasso. I menys quan sabem fins a quin punt arribava a cuidar aquesta mena de detalls. La lluita contra el Vegeta és la millor que s'ha dibuixat mai en cap shonen per un bon motiu, al meu parer. Per tant, recapitulem. D'una banda, tenim el poder del Goku en estat base, el límit del qual ha d'estar força per sota de les 500.000 unitats si ens refiem de les dades que ens dona el mestre Toriyama al manga, cosa que va en consonància amb el seu personatge, un Saiyà de classe baixa que compensa la seva inferioritat natural amb una tècnica i coneixement de les arts marcials superiors. De l'altra, el fet que sigui impossible trobar cap punt a mitja lluita que pugui justificar l'activació de la tècnica, que sumat al fet que hi hagi aquest moment on el Goku la pot haver activat fora de pantalla i que permeten justificar que agafi per sorpresa a un Freezer que havia estat jugant amb el Vegeta, algú que per context narratiu ha de ser molt més fort que el Goku, fa que només hi hagi una resposta vàlida. El Goku va activar l'atac del Kaito per 10 ja abans de plantar-se davant del Freezer. Espero que amb aquest vídeo hagi pogut aclarir tots els dubtes pel que fa al poder del Goku en aquell punt de la història i en com va anar el combat contra el Freezer realment al cap del gran mestre Toriyama. Si es perd aquest detall, no només el tema de les tonelades perd tot el sentit, també les dades com la quantitat de gent que va absorbir el cèl·lula que vam fer servir al vídeo anterior per calcular els nivells de poder de la saga que vindrà. Lògicament, si el Goku en estat base ja té més de 3 milions d'unitats, el cèl·lula de Ginger Town no en pot tenir 2,9 i ni de conya en tindria prou absorbint centenars de milers d'humans per aconseguir l'increment de poder de més del 50% que necessitava. A més, també vaig prometre una manera alternativa de calcular el poder del Goku en aquest punt de la història perquè que el Goku tingués l'atac del Kaito per 10 activat des d'un bon principi no tindria per què situar-lo en l'entorn de les 300.000 unitats. Vull dir, les guies ja sabem que no paren de dir disbarats en aquest sentit, però crec que la seva estimació del Goku entorn dels 3 milions al començament del combat sí que es pot justificar. Com bé sabeu, el poder que li vaig estimar al Vegeta era entorn del 1.000.000 d'unitats, i aquest, desesperat davant la superioritat del Freezer, li llença un atac amb totes les forces. Sabent que el Vegeta té atacs comparables al Kamehame ja a la Terra, el Garlic Ho, podem assumir que l'atac que li llença el Freezer seria equivalent a un Kamehame llençat amb força però també amb velocitat.
A diferència del Goku a la Terra, on li pot fer xantatge amb l'amenaça de destruir el planeta o el cèl·lula qui confia poder provocar, aprofitant-se de les seves cèl·lules de Saiyan, amb el Freezer no la té, aquesta opció. Si el Freezer veu que no podrà resistir l'atac, l'esquivarà sense importar-li gens el destí de Namek. Per tant, considero que l'atac seria equivalent al Kamehame que el Goku li llença als Raditz, compensant un menor temps de concentració de la tècnica per una habilitat superior en comparació al Goku que lluita amb els Raditz. Això voldria dir que aquell atac tindria uns 2,5 cops el poder del Vegeta i que el Freezer al 25% el pot superar clarament amb força física, la seva característica més fluixa, tot i que per fer-ho s'ha de posar seriós. Per tant, un poder equivalent a uns 3,5 milions d'unitats en força física pel Freezer al 25% em sembla una bona estimació. Amb el Goku tenim 3,25 milions d'unitats amb l'atac del Kaito per 10 activat. Com veieu, no és una manera d'aproximar els poders tan efectiva com la del vídeo anterior, que anava amb fórmula matemàtica inclosa, però també fa el fet. Per tant, el Goku amb 3 milions de les guies no és mala estimació si no fos perquè ignoren que ja té l'atac del Kaito per 10 activat, error fatal que els impedirà analitzar bé la resta de la sèrie. Bé, no m'enrotllo més. Crec que tot el que havia de dir sobre aquest tema ja ho he deixat anar. Qualsevol dubte ja sabeu que estaré pendent als comentaris. Espero que hagueu gaudit de valent del vídeo i que ens veiem als propers. Salut!